Top 5 arrossos que més m'agraden. I queda fins al final perquè l'últim el tens que tastar almenys una vegada en la vida. I quin millor lloc que el Port de Calp al costat de casa per a parlar d'arrossos. En el número 5 he posat l'arròs negre, que té un sabor molt intens i es pot fer en sèpia o en calamar. Té deixa la boca negra, però val la pena. En el número 4 tenim l'arròs a banda, que antigament els pescadors feien el caldo en el peix que no podien vendre. I si eres molt, molt delicat, sempre pots demanar arròs al senyoret, que és el mateix, però ja també la gamba pelada. Jo personalment sóc la segona opció, perquè m'encanta que pelen la gamba. En el top 3 he posat un plat molt típic, la paella, que es pot fer en peix o en carn. En el meu poble la fem mixta i damunt li posem cigrons. Vale. En el número 2 tenim l'arròs al forn, que en la que està caent es podria fer així mateixa. Uf. I en el número 1, el plat que tenim que provar almenys una vegada en la vida és l'arròs amb llamàntol. Un plat espectacular que el caldo es fa amb el llamàntol i amb els caps de gambes. I queda un caldo molt molt bo que es diu el fumet. Perdona, per a tu quin és el teu arròs preferit? Estem davant del que probablement siga el meu vídeo preferit de l'Squad, i és que amb motiu de que aquesta setmana es fa el festival Nostàlgia Millennial, vaig a fer un top de les meves cançons preferides dels 2000. I és que com no podria ser d'una altra forma, tinc que començar este top amb la reina dels 2000, Britney Spears, amb el seu temazo Tòxic. Continuem aquest top amb Rihanna, amb Umbrella. Bueno, a dia d'avui segueix sent un hit increïble i jo no puc parar d'escoltar-la als meus 23 anys d'edat que tinc. Seguim amb esta inigualable artista, que és la meva artista favorita del món, Lady Gaga, Bad Romance. I va ser la seva època dorada. Seguim al top amb una cançó de 2001, Can't Get You Out of My Head, que és Kylie Minogue. I per últim, Madonna, amb la seva versió de la cançó de ABBA, Hang Up, i el teletransporta a l'època dels 2000, la millor època del món. Si se t'ocorris alguna cançó més d'aquesta època, d'aquesta dècada, posa-me-la als comentaris perquè jo encantada de rebre propostes.